S'ha acabat el mes de març, s'ha acabat el mes de març, hem tingut més llibertat. S'ha acabat el mes de març, s'ha acabat el mes de març, les eleccions s'han afluixat. Ja fa un any d'aquesta pandèmia, ai, quin mal, quina neurastèmia. Ja fa un any que va arribar la Covid-19, provocant tot aquest enrenou. Aquest mes de març hem començat a respirar, els horaris s'han pogut ampliar, els comerços ja obren pels dissabtes, la gent passeja i tot s'ho gasta. Marxants del mercat central han tornat a obrir els seus tendals. Els paradistes del mercat dels brocanters de bon matí s'han posat els primers. Vinga tots! S'ha acabat el mes de març, s'ha acabat el mes de març, hem tingut més llibertat. S'ha acabat el mes de març, s'ha acabat el mes de març, les restriccions han afluixat. Ara vindria la part Juanchi de la cançó. No fa massa que tot Reus s'alterà per un vídeo de la plaça Llibertat que ja sembla un plató de cinema mentre es filmen culs que remenen. Descalç, Mònica. Bueno, s'acaba aquí la cançó. Moltes gràcies.